Bona nit, avui farem un programa diferent. Com sabeu, València i Catalunya han patit certes inundacions. València ha estat la més afectada per la Dana, una situació que ha afectat també molt fora pobles de València i avui volem donar veu a les penyes del Barça que s'han vist afectades. Parlarem amb les penyes de Massanassa, Catarroja i també la Federació de Penyes de les Comarques de València i la Marina Alta d'això. Però abans, si us sembla, repassem com ha anat aquest cap de setmana en l'àmbit esportiu del Barça, perquè en futbol masculí ens vam emportar el derbi contra l'Espanyol per 3-1 amb un doblet de Dani Olmo i el gol de Rafinha. I aquest no ha estat l'únic derbi del cap de setmana, també vam tenir l'handbol, en què vam guanyar el Franklin Granollers per 27-31. En futbol femení mantenim la ratxa d'imbatibilitat a la Lliga i celebren la festa amb l'afició amb una victòria contundent al Johan Cruyff contra l'Eibar per 4-0. El Barça Atlètic acumula el 5è empat consecutiu, ho va fer contra la gimnàstica segoviana amb empat a 2. A l'Eurolliga de bàsquet el Barça s'acaba amb la seva ratxa europea després de perdre dijous contra l'Olympiacos i diumenge la Lliga ACB va guanyar l'Eima Corunya per 106-80. En bàsquet femení van perdre dissabte per 6 punts de diferència contra el Cernova Renobles Real Canoe. En futbol sala aconsegueixen una nova victòria al Palau Blaugrana i amb una nova remuntada. Va ser contra el Saragossa i van guanyar per 2-1 amb gols d'Antonio i Diego. I en hoquei patins, el Barça va venir a Vic, a la meva comarca, i es va trobar amb un molt bon rival que va acabar superant per 1-3. Això és Ambaixades Blaugranes, el lloc on ens trobem els aficionats del Barça d'arreu del món. Bona nit a tots i dono la benvinguda a les persones que m'acompanyaran al llarg del programa d'avui. Jordi Gaidín, des de Luxemburg, com estàs? Doncs mira, jo estic bé, una miqueta bastant tocat per tot el que ha passat aquesta setmana, que és un drama que ens explicaran els companys amics de València. És un drama brutal i que només veiem la punta de l'iceberg, que jo tinc la sensació, però bueno, ells ens ho explicaran molt millor. Pel tema esportiu, doncs, escolta'm, oli amunt llum, vam rostir els pericos i res, però bueno, en aquest cas el del futbol és el de menys, vaja. Exacte. Des de Madrid, Josep Ramon Casas, com estàs? Hola, bona nit. Doncs igual que el Jordi, fotut, amb una sensació d'un desastre total que, evidentment, els que avui ens acompanyen es podran explicar millor i es podran entrar, però ja el que es veu des de les imatges d'aquí és horrorós, és esgarrifós, no? És perdre la vida, perdre totes les propietats, en fi, és un desastre total. I com diu el Jordi, el de menys és el futbol, però som del Barça i ho som. Eh? Això no cap un altre. Ànims, d'entrada ànims. Vale. Salva Torres, des de Catalunya, bona nit. Espera que no t'escolto, a veure, ara? Nit. Ara Bona sí, nit. ara sí. Vale. Res, que des d'aquí pues, la gran preocupació de veure amics, de veure companys, de veure penyistes, de veure tota la gent que està patint allà. Per un costat això i per l'altre una gran indignació per una jornada de Lliga que no s'havia d'haver disputat en cap moment. Però ja sabem com són aquí els organismes federatius, ja sabem a què es dediquen i què els interessa i en això pues, estem, fins que els clubs diguem ja prou. Però, en fi, ja encara trigarà. Igual que el Josep Ramon i que el Jordi, des d'aquí la meva preocupació i una forta abraçada a tota la gent que ens està veient, sobretot la gent de l'Horta Sud. I ara en parlarem amb ells en un moment. Bé, nosaltres al principi del programa el que fem és repassar una mica les activitats de les penyes. Jordi, ens pots fer aquest repàs? Llavors ja anirem matisant certes coses que hagin passat. Doncs mira, aquesta setmana va fluixar d'activitats. Només tenim alguns aniversaris. Concretament tenim el 47è aniversari de la penya blaugrana de Sant Vicenç de Castellet, que serà el 9 de novembre. El 9 de novembre també és el 33è aniversari de la penya blaugrana Luis Romo de Garrovilla. També hi ha una participació a la Fira d'Entitats de la penya blaugrana Districte 28 a la Sagrera i, per acabar, el mateix dia 9, una caminada popular de la penya blaugrana Sant Joan d'Espí. Això és tot per les activitats de penyes, però tenim una altra activitat a Madrid que val més que ens l'expliqui el Josep Ramon, que n'és el promotor.
Sí, doncs, a veure, arrel de tot això que ha passat a València, volíem tenir un gest de solidaritat amb tot el poble valencià i bé, a part de les ajudes personals de col·lectius d'aquí de pobles de Madrid, que per exemple aquí hi ha el poble on visc jo, que és les Rozas, hi ha un grup de moteros que surten cada diumenge des d'aquí de la plaça del poble i han fet una recollida de productes que ha sigut bestial, que va marxar el divendres a la nit ja va marxar cap allà. Doncs, a part de tota aquesta solidaritat que s'està produint a títol personal, nosaltres com a Cercle Català de Madrid, que nosaltres la penya és una secció del Cercle Català de Madrid, hem volgut fer un gest i el gest és que farem una subhasta que començarà, ho posarem al públic avui si dona temps i si no demà al matí. Consistirà en una recollida de samarretes del Barça, aquestes samarretes del Barça que donarà la gent, les subhastarem després. Hi haurà un mínim d'una quantitat per poder participar en aquesta subhasta, que hem posat en un terme de 20 euros per persona. El que no vulgui fer una puja més superior es quedarà com un donatiu i el que faci una puja superior per una samarreta, si al final en paga 50, doncs al final haurà pagat això, 20 més 30, 50, que aniran tots destinats a València. Ja amb aquesta iniciativa que ha explicat el Salva, doncs ja ens posarem d'acord per fer, a veure com arriba el que es recapti. Això ho farem una mica més lent perquè, esclar, això suposa tenir primer el preparatiu, primer anunciar-ho, després que la gent vagi portant les samarretes, després que la gent no vulgui posar més quartos. També tindrem una fila zero, amb la qual també la gent que vulgui aportar només una quantitat, encara que sigui inferior, ho podrà fer. I també complementàriament, encara que, bueno, que no entra dintre de la penya, no? Però dins del Cercle Català també tenim un grup de teatre. El grup de teatre, la primera funció que fa, que sempre té ple al teatre, tota la recaptació anirà íntegra també en aquesta finalitat. Vale? Bueno, doncs això era el que us volia explicar. Em sembla el mínim que podem fer. No? Tampoc disposem de molts quartos, però sí que comptem amb la solidaritat de tota la gent amb vosaltres. I se m'acaba de posar la pell de gallina perquè vaig una mica abrigada, Josep Ramon, i és molt, molt bonic doncs, la vostra iniciativa, com també la infinitat de penyes del Barça que s'han volcat en el tema, però això és una cosa que en parlem després. Salva, vinga amb tu, ens fas el repàs de la història del dia d'avui i ens anem amb els convidats? Sí, més bé del dia d'ahir, que és el dia que va haver el partit. Aleshores, en principi, sí, exacte, el dia 3. Vaig mirar, abans de, ja sabeu que tinc costum, abans del partit, preguntar a veure què ens diu l'estadística, no? I bueno, quan vaig començar a mirar, dic, bueno, hem guanyat en un 3 de novembre, el Barça, sempre que ha jugat, ha guanyat 15 vegades, ha empatat 5 i ha perdut 3. Bueno, està mal, anem bé. Però després em vaig limitar a veure els partits de Lliga. I aquí ja vaig començar a tremolar una mica. Perquè ja vaig veure que dels partits de Lliga havíem guanyat 5, havíem empatat 4 i havíem perdut 1. Per tant, són 5 guanyats i 5 que no vam guanyar. Però ja quan van saltar totes les alarmes és quan veig que ara em limitaré a veure els partits contra l'Espanyol que hem jugat el dia 3 de novembre. És evident, vaig veure que n'hi havia un guanyat, però era un campionat de Catalunya de reserves, per tant, no massa importància. Després hi havia un campionat de Catalunya, però empatat, i el pitjor. L'únic partit de Lliga que havíem jugat contra l'Espanyol va ser en 1940, en casa del Barça, a les Corts, i van perdre per 2-3. I això que anàvem guanyant 2-0. I a partir del minut 16 l'Espanyol va donar el tomb. Com que no volia patir sol, ho vaig enviar al grup i li vaig dir a Jordi Gairín, vinga, pateix una mica amb mi, que ja sé que tu t'agrada molt l'Espanyol. I al final, doncs, bueno, sigui pel que sigui, vam trencar les estadístiques, es va guanyar el partit, en una jornada que, repeteixo, no s'havia d'haver jugat, però, en fi, 3 punts més i aquí estem tirant endavant. Doncs gràcies, Salva, per aquest apunt a la història del Barça amb el partit,
la història dels dies dels 3 de novembre. Després, més endavant, hi acabarem el programa d'avui amb el teu quiz de preguntes. Doncs, com bé sabeu, doncs, la Dana a València també ha afectat a les penyes del Barça, òbviament, i nosaltres aquí els hi volem donar veu, hem volgut convidar-los perquè ens puguin explicar el que estan vivint aquests dies, poder-ne fer ressò en la mesura del que nosaltres puguem i de tot plegat. Miquel Gomis, president de la Federació de les Penyes de les Comarques de València i la Marina Alta, com estàs? Bona nit. Doncs bé, fotuts com tota València. A nosaltres ens ha tocat de a prop. Nosaltres som la Marina, jo visc en la Marina Alta, i la Marina, en seguida, només vam veure el que havia passat, es va posar en marxa en seguida. La solidaritat és una cosa que tenim nosaltres en l'ADN i, des del primer dia, com aquell que diu, estan acopilant coses, preparant per aportar coses de màxima necessitat que com bé ha dit abans José, que hi ha molta gent que ho ha perdut tot. I nosaltres estem aportant tot el que podem. Ja ens explicaràs com el tema de les penyes, perquè òbviament no hem pogut contactar ni hem pogut portar totes les penyes afectades en el tema, sinó que tenim una petita representació. José Juan Moncholí, president de la penya barcelonista de Massanassa i també secretari de la Federació de Penyes de València i la Marina Alta. Com estàs? Bona nit. Hola, bona nit. Perdoneu la cara, però la cara és de cansat. Estem en el dia de la marmota i portem 6 dies traguem fang i mobles de les cases i això, estem 6 dies igual. Canviem el lloc, un dia estem en el baix d'un amic, l'altre dia estem en una peluqueria, però sempre estem traguent, sempre estem fent el mateix. Després et preguntaré més concretament per al teu cas, però deixa'm que et doni la benvinguda a l'altra persona que també ens acompanya, a José Enrique Zarzo, vicepresident de la penya del Barça de Catarroja. Com estàs? Bona nit. Hola, bona nit. Doncs bé, estem fotuts, com estava dient el meu company José, cansats perquè ja portem 6 dies un avall sense parar i com diu ell, un dia estic en la peluqueria Mogador, un altre dia estem en casa meus pares, un altre dia estic en la finca traient aigua, fent turnos de nit perquè no ens puguem portar les bombes de l'aigua perquè això també és un altre món, perquè estiguem en la guerra i és pelear contra tots, però la veritat que la gent ens està ajudant molt i això és el principal, que la gent de fora està implicant-se molt en el tema de nosaltres i la veritat que ho necessitem. La veritat és que molt bé, molt bé. Jo volia preguntar-vos per al vostre cas com vau viure el passat dimarts, on us vau trobar quan va succeir tot plegat, què és el que vau veure des de la zona en la qual us trobeu. José Juan, vinga amb tu. Jo estava en ma casa, que per les vesprades no treballo sols per matí. Estava ajudant a un amic a fer una pàgina web i de repente vaig sentir la meva filla que xillava aigua, però no enteníem res perquè així no estava plovent. I això és d'això, que així no va ploure ninguna gota. I jo sentia aigua i no sabíem el què. Vaig baixar perquè dic alguna tuberia o alguna cosa. No n'hi havia res, vaig ir a la tenda de la meva dona, que té baix una tenda, i vam veure que pel carrer ja n'hi havia l'aigua que baixava cap a baix. Però creiem que era alguna tuberia, alguna cosa que s'havia trencat, perquè sí que des de l'Ajuntament ens havien dit que per precaució, que si no era necessari, que no eixirem de casa i això, però no ens havien dit res de ningú barranc ni res, i clar, com no estava plovent, jo estaria a punt de portar a la meva filla extraescolars, però com des de l'Ajuntament digueren que si no era necessari, per un dia no la porto. Com us ho van dir des de l'Ajuntament? Perquè, per exemple, avui a Catalunya hem rebut alarmes en el nostre mòbil d'aquestes de protecció civil. Com us entereu de que hi ha aquesta limitació? Des de la part de l'Ajuntament per redes socials.
ja l'aigua va començar a créixer, va pujar la cera, tancarem ja la tenda i entrava un poquet, ignorant de nosaltres, en motxos anàvem llevant, però això es comença a créixer i ja anàvem a poals cap al vàter, perquè si obríem la porta ja entrava tot. I ja de la força es començava a forçar la porta, es comença a entrar més aigua i ja quan veurem que ja no n'hi havia res a fer entrarem per una porta que tenim a la vivenda, a la casa, i va ser en el moment de pujar a la vivenda quan rebentà la porta de la tenda i entonces sí que entra tota la força de l'aigua, tirar totes les estanteries i tot, i crec que va ser per aquest moment que serien les 8 de la vesprada, 8 i quart o això, quan sonà ja l'alarma famosa de la Generalitat, en el nostre cas, del mòbil. Però quan ja teníem Quan ja estava l'aigua tot... per els genolls i la tenda ja perduda. El Aquest... cotxe el teníem en la porta, ignorant de mi també pensava és un cotxe alt, no se banyarà molt i res. I al rato per el balcó assomant-se ja ni estava el cotxe ni res. Se l'havien portat tota la corrent d'aigua. Clar, i tota la nit mirant a veure si creixia més, perquè nosaltres sí que és de veres que vivim és una casa, però vivim en un primer pis i no n'hi ha problema, perquè pensaven que no pujaria hasta dalt. Va pujar soles hasta el quart escaló, però bueno, tota la nit pendents perquè, clar, no te'n vas anar a dormir i que això vaig creixent. Exacte, estàs pendent tota la nit. En el teu cas, José Enrique, ho vas viure així? De quina manera? Pues jo vaig arribar a casa, pues serien les 7 o per ahí, aproximadament, a Puigí, i des de ma casa jo visc en un quinc, pues, es veu prou tota l'horta, diguem, perquè a mi me dona mirant de Massanassa, Torrent, Vallporta, Picanya, el Barranc, i quan es va moure la meva dona i diu, auia, s'assomar i vam veure com venia l'àuia. Com veníem l'àuia, començarem a avisar a la gent, a baixarem, i la gent ja intentava manejar-se en els cotxes amunt i avall i jo ja tinc el cotxe aparcat i quan diu ell, bueno, pues ve àuia, però ve una àuia pues, com si fos així el tipus tsunami, no? Que la veus vindre espaiet i dius, bueno, pues me quedé grabando un poquet el cotxe perquè em diu, bueno, hasta si no puja més, pues el cotxe m'ho baixar, pues no n'hi ha problema. I de repente ja me xiri i me veig tota la gent que ve corregent cara a nosaltres, que ve més àuia, i ja quan arribi al cantó l'àvia la portava al genoll, me vinc justet a baixar pel meu garatge, perquè ja no me donava temps a girar per la porta de la força que portava, a baixar per el garatge, teníem pues, 2 pams d'àvia, entonces, bueno, nosaltres tenim 2 sòtanos de garatge, vaig pensar, jo no el trac, perquè dir que la gent que n'hi ha allí en el carrer no me dona temps a treure el cotxe, pues el deixe i la gent pujava del segon al primer els cotxes, pensant que en el primer, pues, per molt àvia que vinguera, pues, que no s'anava a plenar. De fet, l'àvia pues, a començar a entrar i és ja quan vàrem veure que li va dir a la dona, me pareix a mi que el cotxe ja no el salvem. I no és que el cotxe no el salvem, no, que no el salva ni el meu, perquè quan s'assomarem per el balcó el del meu fill ja se l'emportava la força el cotxe. O sigui, va ser girar el cantó i vam veure hasta com me volcava, ja se l'emportava volcat. I el que deia José Juan, que hasta ja les 8 i quart, 8 i 20, pues, no mos vota ninguna alarma ni que s'havia llevat el barranc ni res. El que passa és que, clar, no esperaven que vinguera amb aquesta força, perquè, clar, pues... I després, pues res, ja la peluqueria de la meva dona està en la mateixa avenida, però cap avall, i menys mal que era dimarts, i al ser dimarts, pues, la peluqueria la té tancar, perquè si no, pues, l'haurà pillat allí dins i allò sí que haurà sigut ja... perquè de la peluqueria no queda ni una cadira, o sea, ho va arrasar tot. O sea, no mos ha deixat ni una cadira, ni res. O sea, ni la mesa camilla, ni... O sigui, automàticament
vaig cridar meus pares, i estàvem parlant, i li va dir que s'anava pujant també cap a dalt, perquè estem baix i després viuen dalt, i dic que ja s'han eixit del barranc i van força, i quan s'assomen ells pues ja vam veure també que no podíem fer res, agarraren 4 coses de la planta baixa, s'anaven pujant cap a dalt i allí pues també n'hi ha 1 metro quasi d'aigua, o sea que automàticament pues el cotxe el tenia dins també mon pare, o sigui, sense cotxe, sense la feina de la dona i ara ja pues, a recuperar-se. Moralment les famílies pues, estem tots bé, hi ha molta gent que ha perdut familiars, jo tinc un amic íntim pues, que ha faltat, se l'han portat, li pega una trompa a la porta i el matar i així pues, no sé ja què dir-me, que estic un poquet així ja... No, pues res, nosaltres que des d'aquí forces volem enviar molta força a tots vosaltres. Crec que també doncs, el fet de que estiguem avui amb vosaltres és el nostre granet de sorra per poder estar connectats amb vosaltres. No vull parlar més perquè m'emociono, però jo volia preguntar-vos, i després deixaré als companys, doncs, els membres de les vostres penyes, com es troben, i el local de la vostra penya, si s'ha vist afectat o no. No sé qui, José, Juan, Enrique, que vulgueu. Si vols començar jo. A veure, a nivell de penya, la nostra seu està molt bé comparat, per exemple, ara us ho contarà la de Catarroja, la de Sarso. El nostre local està situat de forma que és un carrer en baixar, és peatonal, que no n'hi ha cotxes i segurament anava amb molta velocitat l'aigua, no pegava contra res i baixar i no entrar molta a la seu. Sí que entra un poquet, però res en comparació en les altres penyes. Els penyistes, pues, en tots no, ni en la meitat ni en un terç no he pogut contactar perquè no sabeu així el lío que n'hi ha de telèfons i de tot. I això, i que toques, no te contesten, no saps si és que els ha passat alguna cosa o és que estan traguen fang. Salva, per exemple, també m'ha tocat i no li ha agafat el telèfon, també s'ha preocupat, però és per això, perquè estem traguen fang i per agarrar el telèfon has de tenir que llevar la mascareta, els guants de làtex, cada vegada que te toquen, si te toquen 10, 20, 30 vegades és impossible. Jo, per exemple, pels matins agarro el telèfon, conteste tot el que puc contestar i després per les vesprades agarro un altre ratet del telèfon i això. I sí que sé, el tesorer de la penya viu, Salva sí que el coneix i Miquel també, Antonio de l'Àguila, viu en una zona que l'aigua baixava molt forta, la seva casa és un baix i li ha entrat tot, ha perdut la casa, ell és el tesorer, ha perdut papers de la penya, però bueno, això és lo de menys, ja li ho he dit jo, que això és lo de menys, la loteria, qui ha pagat, qui no ha pagat, però bueno, ha perdut la casa, ha perdut cotxes, ho ha perdut tot, també. I altres penyistes sí que sé que estan bé perquè viuen en alt i això, i altres no puc contactar per això, perquè toques i no te contesten o estem nosaltres a altres coses i ells també a altres coses. Amb José Enrique més endavant, quan es tranquil·litzi tot, pues, intentarem localitzar-los a tots i que mos conten també quina és la seva situació. Amb José Enrique, en el vostre cas, a Catarroja? Nosaltres a nivell de local, el local pues res està pràcticament desfet, o sea, perquè nosaltres el muro de la porta pues, molt al tirat a terra, cristalls rebentats, el que són les neveres pues, tot va tirar, o sea, la penya pues entra un metro i algo d'agulla i la veritat que ho ha arrencat quasi tot. I després, a nivell de gent de la penya, pues, sí que n'hi ha pues, la dona d'un penyista pues, que tingués sort que conforme ell té un forn i conforme ell que del forn, bueno, primer dins del forn allí ja li costa eixir, una vegada va poder eixir i anar al coll
clar, havia molta força perquè està sent la Rambleta i ja és una Rambla, però ja antigament ja passava el barranc antigament, entonces se l'emportava, s'agarra allí a un toldo, estigué més d'una hora allí la dona que no la podíem traure i tiraren allí un llençol, la tiraren amunt, bueno, per sort isque avant i ara pues ho compta, però bueno, el Ford, per exemple, ja m'ha dit anem a buscar la feina perquè el Ford ja no puc ni res, ni les maquinàries, ni res, per això vaig molts diners i ja no vaig invertir altra vegada i res, i després pues, la gent jo ha parlat amb diversos de la penya, estan bé, han perdut els cotxes, la majoria, i bé, de moment pues tots tirant avant i netejant i el que diu José Juan, diu que hombre, me toca salvar una vegada, no vaig poder contestar, així el wifi, de cobertures, estava molt mal, ara ja comença a estar un poc millor, i llum, estarem 2 dies sense llum i aigua, ara ja així n'hi ha part del poble que encara no té ni llum ni aigua, n'hi ha gent que sí que té aigua, o sigui, està tot molt encara, molt mal, molt mal. Poquet a poc van creient-se, però jo m'encara crec que un amic diu, home, vaig a eixar més al veí, que ell sí que té aigua, però almenys es pegarem, o sea, un desastre de moment encara, encara no està tot com deu d'estar, No, però bueno, y lo que falta, y lo que falta. això. Hem conegut els vostres dos casos. Miquel, tu que com a president de la federació, que potser estàs més en contacte amb totes les penyes que us afecta, què t'han explicat la resta de penyes que avui doncs, no hem pogut tenir aquí? Pues bé, en un principi pues, patint molt perquè vam estar cridant i no agafava el telèfon ningú. Clar, no sabíem tot cert el que havia passat. Clar, després hem anat enterant-nos per el grup de WhatsApp, per tot dient, bueno, no contestàvem perquè no podien cridar per telèfon, no podien carregar el mòbil, no podien, res de res. Dic, bueno, i nosaltres en la zona afectada pues, tenim 6 penyes, però la veritat és que les penyes, la gent que més mal està passant tot és Massanassa i Catarroja, està clar. I Utiel, que també m'han dit que estan prou fotuts. La resta, pues, bueno, també han tingut algun pues, susto, un poc de... però no han perdut res com ells, clar que no. Doncs bé, aquí tenim una mica la visió de tot plegat. M'agradaria anar amb el Salva perquè, bé, ell us coneix a tots i sé que doncs, també ha estat molt en contacte amb tots vosaltres i molt pendent d'aquest tema. Salva, tot teu, et deixo el que vulguis. Vulguis, avui és el programa més difícil que hem fet, t'ho puc assegurar, perquè la veritat, després d'escoltar-los a ells, és esgarrifós i em poso en la seva pell i és que la veritat és que no sabria què fer en aquell moment, de dir, se te se'n va el cotxe, te se'n va la casa, te se'n va tota la part del negoci que ha dit el José Enrique, és trist. De quantes víctimes mortals estaríem parlant, tant en Catarroja com en Massanassa, José? Si a nivell global no se sap encara molt bé, diuen 217, crec que he sentit jo l'última xifra. A nivell local encara menys, perquè a nivell local no diuen res de res. Jo sí que he sentit, però no res oficial, 17 morts en Massanassa. I José, Enrique? No, així tampoc estan dient encara res, però bueno, pues sótanos, pàrquings, uno diuen que sí n'hi ha 4, l'altre n'hi ha 3, bueno, però no diuen números, entonces no sé dir-te un número exacte, però jo sé que així també va haver a muntó, ja te dic que conforme està el tema, que ja l'altre dia un company, un amic meu m'ha dit que allí en la porta del seu negoci n'hi havia 3 persones, allí falta, i un negoci en el polígono y ya habían 3 allí, pero bueno, que no se sabe, no han dit número,
No, a més, el dissabte van dir unes 202-3 persones i llavors el diumenge només van comptabilitzar-ne fins a aquestes 210 o 211 i sumant algunes de Castella-La Manxa i d'Andalusia que sumarien i arribarien a 220 de moment, que estem pendents d'aquest nombre que va, si va en augment, i el que comentes, no?, d'aquests soterranis, aquests pàrquings. Jo que hi vaig estar fent un informatiu, vam estar pendents d'aquest pàrquing de Bonaire i avui han anunciat doncs, que no s'hauria trobat de moment a cap persona allà dins del pàrquing. Volia fer aquest matís, això almenys és el que diuen les vies oficials de la policia, que veig que fas una cara a José Juan. Sí, perquè allò és molt gran, crec que són, no sé quin animal te diria, però 5.000 places, 2.000, 3.000, 4.000 places d'aparcament, no sé, pot ser que no n'hi hagi ningú, però... Crec que vaig escoltar ahir que deien que hi havia com 500 tiquets que es van treure aquella tarda del dimarts, per tant, en principi, si es treuen 600 tiquets, haurien d'haver-hi 600 cotxes que poden ser més o poden ser menys. Anaves a dir alguna cosa, José Enrique? Sí, jo havia sentit dir que no havien trobat res en els 50 primers cotxes. O sigui, no, sinó que els bombers havien entrat i havien mirat sobre 50 cotxes i encara no havien trobat res, però clar, cotxes allí n'hi ha molts. Entonces, jo crec que és una forma que també estan ahí un poquet encobrint i a veure hasta final quan n'hi haurà, perquè a lo que estàvem dient, diu que els bombers conforme eixien d'allí, les cares no eren de que no hi havia ningú, o sigui que... Estarem pendents d'això. Tot encara... Sí. Salva, vols afegir alguna cosa? Sí, bueno, dir-vos que des de la Confederació Mundial de Penyes hem obert dos vies, dos missatges que circularan aquests dies. Un és una recollida econòmica, que això ha sortit la iniciativa de la Federació de Penyes de València i Marina Alta, i des de la Confederació donem tot el suport, i després el Miquel us ho explicarà en què consistirà. La segona iniciativa és la part material. Hem vist que la part material estàvem perdent el temps si recollíem material o aliments a la Confederació per després anar a la Federació per acabar anant a les poblacions afectades. Per tant, hem dit a totes les penyes que col·laboren en els seus municipis, que col·laboren en les associacions que hi hagin destinades a aquest menester, o bé als mateixos ajuntaments, si són ells els que s'encarreguen, en proporcionar-los aliments, material, etc., perquè puguen ajudar i puguen ser més efectiva l'entrega des dels mateixos ajuntaments de València que no pas venint a la zona de Barcelona per després tornar cap avall. Els que ens estiguin mirant a Salva, he posat el número del codi bancari a la pantalla, també ho he posat en el... Ja us ho explicarà més detalladament el Miquel, que és els que han pensat la forma d'ajudar, que ens ho han comunicat a la Confederació i ho hem acceptat ràpidament. Miquel, explica'ns això. Bé, doncs tot el que hem fet ha sigut en el compte de la Federació de Penyes de València, obrir-lo a tots els penyistes, socis o penyes que vulguin aportar el que es puga cadascú. I la veritat és que tot el que arrepleguem, la meva idea, ho he estat parlant en Salva també, i és parlar o bé o en José Enrique o en José per a veure que ens diguen quina és la millor via per a que arribi a l'Horta Sur, els llocs on més falta farà. Ells que coneixen més entitats d'allí, que ens diguen, mira, estaria bé que ho portàvem a tal lloc o partir-ho en dues entitats o conforme veiem que sigui la millor manera d'arribar a la gent. Doncs en pantalla teniu el número del compte bancari de la Federació de Penyes de les Comarques de València i de la Marina Alta, per si voleu fer algun donatiu. També ho he posat en el xat de Twitch, al llarg de la setmana també
ho aniré posant a través del Twitter per si qualsevol persona que ens estigui veient i escoltant doncs, vol fer el seu donatiu, la seva aportació. Qualsevol aportació serà benvinguda i a més, això que comentes, no, Salva, moltíssimes penyes del Barça de Catalunya que s'han sumat a la solidaritat i s'han afegit o han fet una recol·lecta de productes, s'han sumat a les iniciatives dels diferents municipis. Jo us dic de primera mà que ahir vaig estar a un ajuntament de la comarca d'Osona, a Call d'Atenes concretament, i allà van omplir tot el vestíbul de productes, moltes amb garrafes d'aigua, llet, productes de neteja, sobretot pales, sacs de dormir, productes també i menjar per als animals, que també hem de tenir en compte doncs, els animals, roba, infinitat de coses de que jo vaig poder veure i vaig tenir l'oportunitat de poder parlar amb els del municipi i que ho portaran cap a València. Jordi, volies fer alguna pregunta? Mira, el José Juan vol fer una puntualització. No, simplement volia agrair a totes les mostres de solidaritat a totes les penyes, a la federació, a la nostra federació i a la Confederació Mundial. I també volia especialment a unes penyes que s'han posat en contacte també per intentar col·laborar, preguntar i això. Des d'Espanya s'han posat en contacte Penya Barcelonista de Mislata, que mitjançant ella també la Penya Barcelonista Pasaya de Guipúzcoa, la Penya Barcelonista de Mataró, especialment a Joan Vinyals, i des de França, la Penya Barcelonista, perdoneu la pronunciació del francès, de la Penya Barcelonista Lorraine, a la Penya Barcelonista Burdeos, a la Penya Barcelonista Gabriel López Solà, especialment al seu membre de la Junta Directiva, Vicent Purró. Especialment a ells que s'han posat en contacte i han volgut col·laborar mitjançant la penya de Mislata que es coneixen i això. Salva? Sí, bueno, cert, tenia constància d'algunes d'aquestes penyes que m'han dit i, clar, m'ho preguntaven en principi a mi, dic, no ho sé, perquè és una qüestió que ens pilla de sorpresa, que no ho hem fet mai. Sí que vam col·laborar en el tema del Covid, moltes penyes, en més de 1.000 i pico d'accions, però, clar, aquesta situació és una altra forma. I, clar, i no saps què fer. Nosaltres pensem una cosa, desgraciadament les vides no anem a tornar-les, i desgraciadament no tenim el poder per a donar subvencions a tota una població, diguem així, a tota una població no, a tota una comarca. Però sí que tenim els recursos, potser, si les penyes col·laboren, però com gestos com per ara el cas del local de la penya de Catarroja, ajudar-los perquè es puguen recuperar, ajudar-los econòmicament, com ajudar econòmicament a les associacions locals, tant de Massanassa com de Catarroja, que ens diguen, tant el José Juan com el José Enrique, doncs, si podem fer-ho, ho farem. En tot el que puguem recollir en 1 o 2 setmanes, ja veurem. I tota ajuda és benvinguda. Jordi, vaig amb tu. Sí, jo és que parlant amb tot això de la solidaritat, les ajudes que els han contactat, jo tinc una pregunta per fer-los a tots tres o que em contesti el que cregui oportú, és us ha contactat algun directiu del Barça o el Barça directament com a institució i us ha fet algun tipus d'ajuda a les penyes afectades o han passat completament del tema i us han ignorat com és el que està fent normalment aquesta junta directiva amb tot el que fa referència a les penyes? El que tendría que contestar es el president, crec jo que és el que se tendrían que adreçar al president de la federació. Bé, jo sí que he rebut la crida de l'Arlet, diguem-me que la directiva ha dit que el que necessitàrem o si qualsevol cosa que farà falta, que ens adreçarem a ells per a demanar, però clar, tampoc ha sigut una cosa molt gran. Què demanes? Què fas? La gent que no tinga res que veure està volcant-se, arreplegant coses, portant. No es tracta de dir què vols, sinó
d'actuar ja. No podem esperar. Estarem pendents, doncs, si el Barça o des de la Junta Directiva decideixen fer una cosa. Jo sí que el que s'ha anat anunciant aquests dies és que la recolecta d'alguns dels partits d'aquests que s'han jugat de primera divisió aquest cap de setmana s'haurien doncs, fet aquesta recolecta i s'hauria destinat aquests diners que haurien obtingut d'aquell partit en concret per enviar-los cap a València. Josep Ramon, vinc amb tu. Tens alguna pregunta, alguna consulta per fer-los-hi? No, mira, ja sabeu que jo vivint a Madrid i tal, no sóc sospitós. Però també el gest que ha tingut el Madrid, que ha donat 1 milió d'euros, em sembla molt respectable, molt respectable. Vull dir, també és veritat que s'ho ha estalviat en donar-li la prima al Vinícius per lo de la pilota d'or. Però bueno, aquesta és una altra cosa. Però jo crec que és un fet que és destacable, no? Perquè 1 milió d'euros, igual que la recaptació de certs partits, doncs van gruixant la caixa del que s'envia cap allà i jo crec que amb això es pot fer bastant. I no, la sensació aquesta de... Jo no sé si hi ha coses pitjors que estar rodejat pel foc o estar rodejat per l'aigua. Però són sensacions que les heu passat, vosaltres l'heu passat ara amb l'aigua, i jo crec que donar-vos un missatge de vida, de l'alegria de que encara que tot s'us hagi cremat o que encara tot s'us hagi inundat, que tingueu que començar de zero, esteu vius. I això és lo important. Això, ànim, i a poc us anirem ajudant amb el que puguem, tots, i endavant. Jo no puc dir més. Jo el que també us volia preguntar és per aquest cap de setmana, coincidint amb el pont de Tots Sants, moltíssima gent que tenia previst de marxar, moltíssima gent doncs, que ha decidit doncs, refer els seus plans i anar cap a València. Jo tinc el cas d'un amics de la meva colla, del meu poble, policia municipal, i que s'han anat com a voluntari a València, i tinc la pell de gallina quan ho explico, i m'ensenyava les imatges, i bé, m'he quedat molt sobtada i també molt agraïda fins i tot jo li deia que gràcies per haver fet aquesta acció, per ser com a voluntari, per dirigir-se cap allà, per ajudar al màxim, no? I jo crec que també heu d'estar contents perquè intentem tots, a la mesura del possible, portar de la nostra manera. Vosaltres, tota aquesta solidaritat, com l'esteu rebent, i volia preguntar-vos per com és ara mateix el vostre dia a dia. Ara parlarem del Barça, òbviament, perquè vull que ens distraiem una mica, però jo volia saber com és el vostre dia a dia. Seguiu amb la vostra feina que teníeu? Heu hagut de deixar-la? Heu agafat vacances per poder, doncs, com bé deia el José Juan, doncs, ara anem a ajudar aquest baix, ara anem a l'altre baix. Com us heu organitzat la vostra vida ara mateix, a menys d'una setmana del fet? José Juan, tu? Jo he estat des dels dos o tres primers dies, els 2 primers dies, que és quan així no aplegava ningú, estàvem sols, els del poble, no venia ni els bombers ni els militars, estàvem soles, se traguérem tot el que és la tenda de la meva dona entre mon pare i jo, i perquè en el treball no podíem ni accedir, n'hi havia que accedir a peu, no et deixaven, i doncs he tingut aquests 2 o 3 o 4 dies per això. Avui hem pogut anar al treball a veure com estava, ja sabíem com estava perquè havíem rebut fotos, està tot perdut també, i jo treballo en una tenda de mobles, i moble que es banya, moble que va a la basura. Entre 1,5 metres, sofàs, mobles, tot a la basura. I això sí que és de veres que, igual que t'he dit que els primers 2 dies estàvem sols, sí que a partir del dijous, que crec que va ser la festivitat, és que els dies a Sarso no sé, però a mi jo no sé en quin dia estic, sé que estem en dilluns, perquè tenia que anar a lo del treball i perquè tenia que connectar-me, però els dies se me mesclen.
El Imagina. dijous crec que va ser el dia de Tots Sants, que va ser la festivitat, sí que es va notar un muntó de voluntaris que vingueren, es començaren a aparèixer els primers bombers i això, i sí que el dia següent, el dia 1, a Sant Massanassa, sí que es començaren els militars, la UME ja un muntó de màquines i tot això. Però estem parlant I de que avui- fins al dia 1 o el dia 31 no arriben els efectius, és a dir, això succeeix el Correcte. 29 al vespre, esteu tot el Correcte. 30 sols i el 31 comenceu a rebre o a tenir aquestes primeres Però de- pinzellades d'ajuda. Però de voluntariat, sí. Mm. Ah, I exacte. el dia 2 crec que va ser dissabte, és quan així la Generalitat munta 50 autobusos i vingueren i també se va notar molt que estava ple de gent d'aixòs autobusos que se van repartir per tots els pobles. M'imagino que en Catarroja va ser igual, no? Sí, más o menos. Com és el teu dia a dia, José Enrique? Com No, us el heu meu dia a organitzat? día, yo, desde que va a pasar això, pues, para el meu jefe, una empresa de tableros, melamines, para hacer, pues mira, para hacer cuines y todo, muebles, armaris empotrados. Entonces, yo soy comercial de la zona de así y, claro, pues en estos momentos así, pues la zona está un poco afectada, no podem treballar al nivell que podem i la veritat que el meu jefe m'ha dit que de moment que me dedique a lo principal, que és arreglar lo meu i poquet a poquet pues anirem. Entonces, pues el día a día meu és este, o sea, alçar-me, anar-me ara, per exemple, estic en camp meus pares, estem allí traient trastos i esperant que passi el camió per poder carregar i també pues, poder començar a netejar, perquè encara no he pogut començar a netejar perquè com no n'hi ha tant pa tots, fa falta molt, camions per poder, grues, fa falta de tot i més que neguera i per tots, pues, esperem el turno, van persones del poble i quan te toca, pues, ho farem i paciència però la veritat que a nivell d'empresa no tinc res, que estic molt content en ells perquè hasta avui encara no m'han picat ningú pero i comprensible, no tinc cotxe, ja m'ha dit, jo al ser comercial, pues, allí tinc una furgoneta i ja m'han dit pues, això que de moment pues, que podré disponer de la furgoneta pues, per poder circular en ella hasta que puga tindre jo també un vehicle propi de treballar i poder tirar avant. És aquestes circumstàncies de que has de modificar el que era la teva vida, perquè estic segura de que el dia 31 haguéssiu fet una cosa diferent de la que estàveu fent, i això són circumstàncies de que et fan modificar i et fan trastocar la teva vida en un tres i no res en uns instants, no? En Miquel, jo volia acabar perquè facis també una crida doncs, a que la gent es solidaritzi amb vosaltres, que es posi en contacte amb vosaltres, amb la federació, perquè d'aquesta manera vosaltres doncs, gestioneu tot el tema de les donacions, aquestes aportacions que faci la gent, i llavors entenc que vosaltres com a federació us posareu en contacte amb totes les penyes afectades perquè els hi arribi totes aquestes donacions, oi? Clar, pues nosaltres estarem, per ara començarem a fer crida a totes les penyes, a socis i penyistes que vulguin col·laborar i, com ha dit Salva, tindrem un parell de setmanes i en un parell de setmanes el que puguem recollir pues, irà a parar a la zona afectada, a l'Horta Sud. El que he dit al principi també és veritat. Des dels pobles, les penyes, doncs moltes penyes estan treballant conjuntament en ajuntaments i tot per anar arreplegant, per aportar. I jo sé que des de molts llocs han eixit camions. Avui mateix a d'Ondara ha eixit un tràiler sencer cap al Daia, anava. I, bueno, portem ja tot el cap de setmana l'hem passat a Xina, l'hem passat arreplegant donacions per a preparar i que Xina per a la zona afectada. No només nosaltres, Pedreguer, Gata, gent que tenim de les penyes. Jo tinc 5 o 6 penyistes que ja porten des de divendres passat o dissabte, que va ser el dia 1, el dia de la festa, que estan anant a la zona afectada a ajudar. Demà mateixa van 5 o 6, va un grup de 8 o 10
i 5 o 6 són penyistes d'Ondara i van a Catarroja demà, estaran allí en la zona ajudant en lo que puguen. I bé, pues, tot el que puguem arreplegar, tot anirà, com hem parlat, ho parlarem en José i en les penyes més afectades perquè ells ens diguen on és el lloc on més en necessita. I és molt bonica la iniciativa que feu i estic segura doncs, que la gent serà molt solidària amb vosaltres i que puguin arribar totes aquestes donacions a vosaltres, a les penyes més afectades. Vull fer, i si puc, en aquest moment, perquè com bé ha dit el Salva és un dels programes més difícils que hem fet fins ara, perquè vull que ens distraiem una mica tots plegats, estem del tot el que esteu vivint, parlem de futbol, perquè ahir no es va suspendre el derbi del Barça, com alguns partits que sí que hi va haver-hi, i a l'Estadi Olímpic Lluís Companys el Barça va guanyar 3-1 contra l'Espanyol amb doblet de Dani Olmo i amb un gol de Rafinha. Jo vull preguntar-li al Jordi perquè el Jordi es posa molt calent quan juguem contra l'Espanyol, però jo volia fer-vos una pregunta especial a vosaltres, als companys de València, per si vau poder veure aquest partit, si va ser com un punt doncs, que vau dir, mirem a veure el Barça, ens distraiem una mica del que estem vivint, el vau poder viure aquest derbi? José Enrique... Jo en el meu cas, entre que era un horari no era molt habitual, que era a les 9 i jo en el cap tenia que era a les 9 i això vaig posar-me a descansar un poquet, que estava molt cansat del matí d'estar traguent fang i això, me vaig despertar i en alguna notificació del mòbil me va eixir que estava jugant el Barça i me vaig connectar i vaig veure, crec que la segona part, que per cert no varen posar gols en la segona part, però ja vas veure el 3 i ja vas dir, mira, ja vaig a posar-lo que... Contents perquè guanyaren. En el teu cas, José Enrique, vas poder veure el partit, un partit que es va jugar a les 4:15 de la tarda. Jo el vaig veure a trossos, perquè nosaltres així no tenim molt bona connexió en aquests moments. A partir d'avui ja han millorat molt i vaig veure pues, això, se n'anava, tornava, l'Orange no me funcionava. Vaig veure pues, la primera part i després la segona part ja no la vaig veure, anant 3-0 i vaig a seguir fent cosetes que això jo ho veia prou clar i ja me n'anir. Jordi, tu vas tenir l'oportunitat de poder seguir tot el partit, oi? Sí, jo el vaig seguir, vaig veure que n'havien fotut 3 a la cassola, ja estaven rostidets i crec que em van escoltar perquè ho vaig explicar-ho en algun xat i de cop i volta fotem el tercer i van apagar el gas i ja no van poder rostir cap més. I escolta'm, la segona part, els fora de jocs, els gols que els hi van anul·lar és que eren per una punteta, Per una punta, però de l'orella, perquè he vist algun meme de que algú deia que era per l'orella, Sí. És a dir, que la segona part molt fluixeta, no sé què els va passar, no pots estar seguint aquest ritme que porten tots els partits, però bueno, escolta'm, 3-1 i periquito que vola a la cascola, no? A més, un partit, bé, que deies això, d'aquesta segona part, el Barça venia de golejar el Bayern de Múnich, venia de golejar el Real Madrid per allà a la ciutat del Josep Ramon i li fot 3 a l'Espanyol i en aquesta segona part, que l'equip almenys no va encaixar, només en va encaixar un, per tant no van provocar aquesta remuntada. Josep Ramon, des de Madrid, recordo la setmana passada que no li van donar la pilota d'or a Vinícius, com estava a la capital, perquè clar, aquest cap de setmana havien d'anar a jugar a València, ha succeït aquesta desgràcia que ha fet que se suspengués aquell partit, un Mestalla que havia d'estar ple a vessar per rebre la pilota de platja, com li diuen alguns. Com s'ha viscut això? Ara aquí estem amb la campanya d'eliminar el fora de joc o similar, o dir que hi pot haver un marge de maniobra, no? Perquè són fores de joc molt justos. Bueno, en fi, sí, és vergonyós. Sí, ja hem arribat amb un plan que no és normal. Ara jo li volia fer un comentari al Jordi
que l'altre dia vas tenir un heroi, ahir al partit. Aquest jugador de l'Espanyol que fica el gol, que li ha anul·lat després per fora de joc i que es fa tants petons a l'escut i tot això, ara ja deu ser el teu heroi, no? Que s'afoga! Fas unes preguntes que estan fetes amb molta mala llet, no faré cap comentari. Bueno, no, però me'n vaig a recordar molt de tu, que el vaig veure aquest tan posat amb l'espanyolisme i tot això, me'n vaig a recordar molt de tu. Bueno, però aquí a Madrid estan amb això, estan amb aquesta història, està fent molt mal, estan reconeixent que el Barça està jugant molt bé i tenen molta por, El tenien ja molt abans, encara que no ho podien dir, i ara ja, després de la que els hi vam fotre l'altre dia, ara ja ho tenen clar, que aquest és un equipàs i que aquest equip pot fer història. Estan ja començant a comparar fins i tot aquí Lamine Yamal amb el Messi, vull dir que ja no podem dir res més. La veritat és que la situació ha canviat molt i ara el Madrid a veure què fa. Ara, de moment, a València encara no hi ha jugat, però estem a 9 punts. Exacte, amb aquest partit menys. Miquel, no sé com vas poder veure aquest partit. També una mica un balanç de com està el Barça. Estem al mes de novembre, la setmana passada vam tenir aquesta setmana màgica que li diem. No sé, quina valoració fas d'aquest Barça de Hansi Flick? Pues molt contents, estem molt contents. En la penya nostra, ahir teníem uns 15 o 16 xiquets que ja feia temps que no tenien tanta gent. Bé, estan gaudint molt. Són partits teòricament fàcils, perquè estem golejant en quasi tots els partits, i el partit d'ahir jo trobo que van jugar a mig gas, per a mi. La primera part van apretar un poquet, van fer 3 gols, i després van dir, ale, ja ho tenim bé, perquè el dimecres tenim un altre partit. Exacte. Jo vaig veure la cosa així. Salva, el dimecres que el Barça se n'anirà a Belgrad, jugar contra l'Estrella Roja, feia, i t'he tret aquí la dada estadística, perquè l'he trobat a la pàgina web del Barça, feia 28 anys que no ens enfrontàvem contra l'Estrella Roja. No sé si hi ha alguna estadística al respecte més que tu tinguis. Hauria de consultar totes les meves dades, però és evident que de memòria no sé les coses perquè aleshores ja seria un superdotat i no ho soc. Jo ho tinc tot apuntat, ho tinc tot en l'arxiu i sí, és possible que fera 28 anys, però sí que recordo un partit a camp de l'Estrella Roja, que si no m'equivoco va ser en 1982-83, la temporada, on el Barça jugava en Schuster i Maradona allà. I Maradona va fer un dels gols icònics de la història del Barça, venint des de la dreta i des de fora de l'àrea en una vaselina clavar-li al porter. Va ser un gol impressionant que en tots els vídeos que fan de Maradona sempre surt aquest gol, no? I va ser precisament en camp de l'Estrella Roja. Ja dic, el Barça va guanyar aquell dia per 2-4. Salva, no sé si hem comentat el teu tema de les conferències, no sé si en tens previstes per alguna aquesta setmana o si les has suspès o com ha sigut. No, al mes de novembre en tenim 10 preparades. És el mes que els ha donat a tots per demanar la conferència i ara el diumenge que ve anirem a Sils. Serà la primera que fem en novembre i a partir d'ahir després anirem a Mallorca en farem 2 i així. Pues, bueno, i és més, el diumenge venint de Mallorca a les 8 del matí vindrem en l'avió perquè hem d'anar a Bigues i Riells, a Vall de Tenes, a fer l'ambaixades de la història de les penyes. Et tindrem mogut d'aquí unes setmanes, però volia fer l'apunt perquè no sabia si t'havies mogut. José Juan, volia aprofitar ja que us tinc perquè no vau poder veure aquest partit, però el que sí que estic segura que vau viure i vau passar-vos-ho com nens petits, el clàssic. Sé que han passat uns quants dies, però vull que em feu un somriure perquè sé que, i estic segura que aquell partit us el va posar. Com vau veure aquest clàssic al Bernabéu vosaltres? Juan? Bé, doncs molt contents, molt bé. Sí que és una llàstima perquè, com comentava Miquel, estava anant molta gent a les penyes, no, a la penya
estava anant molta gent i ara en tot això no sabem com reaccionaran, perquè tots sabem que a les penyes també, o per lo menos a la meua, som molta gent major i és que no se podeu imaginar així els carrers com estan. És que per desplaçar-se 500 metres estàs una eternitat, igual en línia recta no pots anar i tens que fer dreceres, és una barbaritat. Entonces, no sé si tindran por, no tindran por, si tindrem que tornar a començar un poc Però bé, com l'equip anava tan bé, pues, estava anant molta gent. El dia del derbi érem un muntó, nosaltres tenim una terrassa a baix i després dalt tenim una altra seu i baix estava ple, dalt estava ple, o sigui que érem molta gent, molt contents, xillarem tot el que vulguérem i molt bé. He vist imatges del dia del Clàssic. Estava comentant jo en un company que en la setmana tan bona que havia quedat, després vingué tot el que vingué, però bueno, perquè el colofó va ser lo de la pilota d'or. Perquè això ja va ser... Nosaltres ho vam viure en directe, per tant ja et pots imaginar com ho vam viure. José Enrique, en el teu cas, com estàs veient aquest Barça de Hansi Flick? Veníem del Xavi, com ho veus? No, jo el veig molt bé, molt compacte, tira molt bé les línies i l'equip pressionant dalt. Veus el Yamal correr a baix a defendre, Rafinha, pues si ells corren ja tenen que córrer tots i l'equip el veig físicament molt fort, perquè veig que... I el que estava dient antes, la primera part de la teva contra l'Espanyol, 3-0, jo vaig dir, ja en tinc prou, em vaig a seguir que això ja està fet. I bé, la veritat que el veig molt bé, molt bé. I me n'alegra que... I a nivell de penya... No, digues. No, i el dia del Madrid, pues igual, allí molta gent, tots animant, tots feliços, i el que havia dit ell, després la pilota de Vinícius s'ha punxat i ja sé que el colofó. I molt bé, la veritat que molt bé. Això ja ha sigut el millor per poder tancar la setmana. Jo esperava pues, això, que havien vingut així a Mestalla, però bueno, no ha pogut ser, ha passat això i bé, però bueno, bé, el veig molt bé a l'equip. Jo volia fer-vos una darrera pregunta. Ara anem amb el quiz del Salva per tancar, però Mestalla, que ha sigut... Bé, està a València, està en aquella zona. No sé si us heu enterat de si s'ha suspès el partit de tots els camps, algun s'ha vist afectat i si els clubs del País Valencià doncs, faran algun tipus d'aportació. Ho sabeu això vosaltres? No, jo no, la veritat és que no. Jo la veritat és que estic centrat així en el poble, perquè mon pare viu en Massanassa, entonces me'n vaig, ara estic anant allí i vaig, vinc i no... I de qui és penyista, ton pare? De la teva penya, te ho estic dient? Aquí hi ha una rivalitat, No, que va, no. A nivell de penya és veritat que se porten molt bé. José Juan i jo, a nivell de penyes. El que passa és que no juga molt bé al pàdel, tinc que ensenyar un poc més. Això sí que t'hi veres. I m'agrada doncs, que pugueu tenir aquest lligam entre vosaltres amb les dues penyes i que també la solidaritat entre vosaltres també estigui present. Salva, acabem amb tu, perquè convidem els nostres 3 convidats també que es quedin, quedeu-vos, perquè acabarem amb el quiz del Salva. Jo crec, i espero i desitjo que encertem alguna. Deixeu-me dir-vos que la setmana passada em vaig sorprendre a mi mateixa perquè em vaig encertar bastant, però avui no les tinc totes. Som uns quants, per tant, ens podem recolzar els uns als altres i farem una mica de trampeta entre nosaltres. Això sí, no obriu les pantalles, a l'ordinador, no busquem res, som naturals i així ho farem. Salva, posa'ns a prova, va. Sí, hi ha un aquí que ja està mirant el mòbil. Qui mira el mòbil? Qui està fent trampes, Mans a l'aire, Sí, ja és copiar en un examen. Bueno, abans de començar el concurs, només dir-vos que dono fe de tot el que has dit, Queralt. És a dir,
Els que no ho coneixeu, Massanassa i Catarroja la separen un carrer. Aleshores, el més normal és que aquestes dues penyes es portaren a matar i que no es poguessin veure una a l'altra. Però la veritat que he vist un companyerisme sempre, des que estem, tant el Miquel com jo, aquí, des que s'ha creat la federació, hi ha hagut sempre un companyerisme entre les dues molt important, sobretot els últims anys, i una col·laboració, però de polèmica, res de res, amistat. I la prova la tens en això, que el pare del Tarto és soci del José, per tant, està bé. És un bon matrimoni, això. Sí, Opa, i millor, està bé. no es perd ni un partit. No, Sí. no. Allà el Ja tens, ves que va allà el tot. tens. Bueno, doncs vinga, anem a començar amb les 5 preguntes de rigor. Penseu que dintre de les preguntes, de les respostes que done, no són respostes que digues, ostres, això com ho he de saber? No. Hi ha respostes que moltes d'elles és impossible que siguin resposta. I està preparat d'aquesta forma. I anem a començar per la primera. El primer partit que va jugar el Barça, un 4 de novembre, va ser el 4 de novembre de 1917 contra el Madrid. I el resultat va ser de 4, ens agrada això del 4, tu, que està bé, i es repeteix molt. 4-1. I ara la pregunta és, quin jugador, fill d'un famós baríton internacional, va fer 2 gols en aquell partit? Primera resposta, Sagi. Segona, Ormeu. Tercera, Gumbau. Jo crec que aquí hi ha alguns que tenim... Sí. Tenim avantatge. Els que heu vingut a les conferències ja ho sabeu. Deixem els I és que convidats que el diguin mòbil. primer o És que què? amb Anat i tenim mala memòria també. Que jo Anat també, però tinc mala memòria. O què? Què has dit? El Sagi, no? Queralt, Sí, Sagi. Jo aquesta me la sé, me l'he estudiat. Miquel, Sagi. Josep Ramon, Sagi. José. Sí, jo faig ple, sí. Jo m'unisc a ells. Jo el comodí. No sé si és de fer un concurs, però bueno, és igual. He copiat quasi tots, però bé, Sagi. Donem un escut, està bé. Vinga. Segona. En 1956 es va jugar un partit trepidant a Mestalla, València 3, Barça 3. Van haver moltes alternatives en el marcador. Penseu que en el minut 87 estaven empatats 2-2 i el València va fer el 3-2, gol de Martín, i en 2 minuts després, al minut 89, ja quasi al final, va empatar Eduard Manchón. Quin jugador del Barça no va jugar aquell dia per lesió? I vaig a dir-vos 4 possibilitats. Primera, Josep Raik. Segona, Kubala. Tercera, Evaristo de Macedo. I quarta, Zoltan Zibor. Qui Hòstia, comença? Salva. I ja us dic, jo us dic, de les 4, 3 són impossibles. Ja. És que Era jo fill, diria... era jo fill diria- d'un baríton? Eh? Si era fill d'un baríton, la contestació. No, Kubala, Salva, Kubala. Voilà, sí. Jo diré... No me'n recordo les altres opcions. Zibor. Josep Raik, Evaristo de Macedo, Zoltan Zibor o Kubala. Zibor, m'agrada Jo aquest nom. Evaristo. Vale. Jo Evaristo per repartir un poc... Jo Kubala. Molt bé. I Miquel? No, Miquel no ha dit a res. veure, Josep Raik, qui no ha dit res? El Miquel no l'ha dit? Miquel, tu què dius? Va, Miquel no tenia idea, però Kubala. A veure, Josep Raik es va retirar en 1946, era impossible.
Evaristo de Macedo va vindre en 1957, també era impossible, i Zoltan Cibor va fitxar en el 58, també impossible. Per tant, només quedava un que era Kubala, evidentment. Bueno, Llavors, són Vale. Jordi, Josep Ramon i José Enrique, no? Havia dit No, Kubala? el Miquel també ha dit, ho han superat les dues. Sí. ara anem més cap aquí, va, aquesta ja se la podeu saber, tu, Queralt, encara no. No, jo Però, segur no. a veure, quin jugador considerat traïdor al Barça compleix avui 52 anys? Hòstia, aquesta és fàcil. Primer, Salva. us dic 4 possibilitats. Figo, Laudrup, Schuster o Milla? Pots donar... Hem tingut... Sabem que tenim algun tipus de problema amb la Sí, connexió s'ha- últimament. El tornem a tenir, el José Enrique amb nosaltres. No ha volgut... Espera, que no... Activa el micròfon, que el tens apagat. Torna a repetir la pregunta. Torna a repetir ok? la pregunta, sí. Quin jugador considerat traïdor al Barça compleix avui 52 anys? Figo, Laudrup, Schuster o Milla? Figo. Figo. Milla. Com a traïdor, Figo. Ahí. Ha anat al Madrid, eh? Jo Qui més Figo, també. falta? Figo, he dit jo, eh? Se me Tots sent? Figo? Tots Sí, sí, Figo sí, menys el jo, Josep jo Ramon no. que diu Jo he Milla, dit no? Milla. Va. Salva? Figo. O No, però... de novembre. Sí. Queralt, què has dit tu, Queralt? Jo Tu no has Figo. contestat? Jo Figo. Ah, vale. Doncs, clar, Figo. No podia ser altre, sí. Com un celebro. Anem a la quarta, penúltima, va. Va, vinga, va. 2020. Aquí ja teniu que recordar-vos, Va. Partit de Lliga de Campions. A porta tancada. Era la pandèmia. El Barça supera per 2-1 al Dinamo de Kiev, amb gols de Messi i Piqué. Quin jugador celebrava aquell dia el partit 600 amb la samarreta del Barça? 4 possibilitats. Ter Stegen, estem al 2020, repeteixo, 4 de novembre del 2020. Val. Ter Stegen, Piqué, Jordi Alba o Trincao? Segurament. Hem de riure. Bueno, tenim una possibilitat que no és molt tant. Piqué. Jordi Alba. Jo anava a dir Jordi Alba, també. I què? Estic... Qui falta? Falta jo... Piqué, va. Piqué. Pues jo, Jordi Alba. Doncs han guanyat els de Piqué. No! Home, és fàcil. El Piqué va fitxar abans, va tornar abans que no pas el Jordi Alba i van El jugar Jordi Alba tota la història junts. Sí. 5 temporades que havia fitxat. Bueno, Però... doncs... És a dir, que Piqué va celebrar el seu partit número 600 marcant un gol. Exacte. Sí. Veus, aquí jo traient la dada. Ja, i va ballar el Waka Waka. Vinga, anem a la setena. Va. Anem 3 anys abans. 3 anys abans, a un partit de Lliga del 4 de novembre del 2017, on el Barça va guanyar per 2-1 al Sevilla. Ara ve la pregunta. Quin jugador va fer els 2 gols del Barça? El Barça va guanyar per 2-1 al Sevilla. I és molt probable que quan sapigueu... Bueno, ja no dic res més. Quin jugador va fer els 2 gols al Sevilla? Apartat A, Luis Suárez. Apartat B, Messi. Apartat C, Paco Alcácer. O D, Rakitic. Home, a mi m'hagués agradat que fos Rakitic, no és, per fer-li gols al Sevilla, però no crec. Pots repetir, Salva? Sí, senyor. Suárez, Messi, Paco Alcácer o Rakitic.
Avui estem parlant de València, Paco Alcácer. Encara que sigui per homenatge, encara que no sigui. Jo, m'és igual, la resposta diria Messi sempre. Jo diria Messi i els dos gols de falta, pot ser? Ara no respondré. A veure, Messi. Jo diria Messi també. A mi és que em sona Alcácer, però... Però I què? Jo Alcácer, Miquel? Jo diria Messi. Pues la resposta és... Paco Alcácer. És que no sé per què us en fieu de mi, Jo dic, se'n recordaran perquè crec que és l'únic partit en el Barça que Paco Alcácer ha fet gols. A més, si no recordo malament, amb aquest partit es va lesionar el Messi. Va sortir lesionat. És possible. Jo fins aquí ja no arribo, no sé la memòria. M'agrada el Jordi perquè és super segur que ha dit els 2 gols de falta, És com un partit contra el Sevilla ho va fer-ho, 2 gols seguits de falta, però em sembla que era de Copa, però no n'estic segur. Bé, doncs he fet recompte, Jordi i el José Juan amb 4 punts i la resta amb 3, excepte jo que en tinc 2. Eres més jove. Bueno, encara et falta jo d'experiència. crec que el dia que jo guanyi, Salva, haurem de celebrar-ho fort, perquè la veritat estarà complicat. Gràcies a Salva per fer-nos aquest quiz. Alguna cosa? Abans, per acabar, abans de tot, abans he pres nota d'alguna cosa, perquè heu comentat el tema de quin podria ser la forma d'ajudar. Jo, Miquel, des de la federació, crec que intentaria fer una crida al club, al Futbol Club Barcelona, a la directiva, perquè quan passi tot això, portar els Legends a jugar o a bé al camp que sigui més gran, Catarroja o Massanassa, cobrar les entrades i totes les aportacions que vagin a les víctimes de la Dana. El deixo ahí en l'aire, ho escriviu i a veure què passa. El que siga més gran o el que estiga millor, perquè el camp Estiga millor, home, quan estiguen bé, evidentment, i ja tinguen un... En Massanassa el camp de futbol se diu Vicent Moreno, no sé si vareu veure l'entrenador del Pamplona plorar perquè tenia... Ja va arribar l'altre dia, ja el varen veure per així i això se posa les botes i a traure fang. Una gran persona. I a més, crec que està relacionat a la vostra penya. Té un fallo, que va ser entrenador de l'Espanyol. Però és del Barça. Són pares de la penya de Massanassa, també. Perfecte. Doncs aquí està aquesta idea present, aquesta aportació del Salva per poder intentar recol·lectar més donacions. Josep Ramon, anaves a dir alguna cosa? No, fer un comentari que avui han tornat a plaçar els partits de Copa i estaven comentant que un dels equips que juga és el Manises i diu que quan han aplaçat 15 dies, i diuen és que és igual, perquè d'aquí 15 dies no tindrà camp. Vull dir, o canvia radicalment de lloc on jugar el partit o haurà de dir que no juga. Doncs veurem tot plegat. Algun dia, companys, ja us explicaré la meva anècdota per veure un partit de Copa del Rei del Vic Atlètic de Madrid. Ja us ho explicaré en alguna altra ocasió perquè tinc alguna coseta per explicar-vos. Moltíssimes gràcies a tots per acompanyar-nos avui. Aquí a la pantalla teniu el número del compte bancari per poder fer el donatiu de la Federació de Penyes del Barça de les comarques de València i la Marina Alta. I moltíssimes gràcies als que ens heu acompanyat al llarg del dia d'avui. Sé que porteu una setmana molt complicada, molt difícil, i heu pogut treure aquest espai per poder estar amb nosaltres. Esperem que hagueu marxat amb un bon sabor de boca, que hagueu passat una bona estona parlant i conversant sobre el Barça. Miquel Gómez
Gomis, president de la Federació de Penyes de les comarques de València, Marina Alta, gràcies per acompanyar-nos. José Juan Moncholí, el president de la penya de Massanassa i també secretari de la Federació, i José Enrique Zarzo, vicepresident de la penya de Catarroja. Gràcies als tres, molts ànims, moltíssima força des de Luxemburg, des de Madrid, des de Catalunya. Us enviem molta força i una abraçada a tots vosaltres i a tots els vostres familiars, amics i membres de les penyes afectades. Moltes gràcies per haver-nos dedicat aquesta estona. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. I com cada setmana, Jordi, Salva, Josep Ramon, gràcies per acompanyar-nos un nou dilluns. Ens veiem la setmana que ve.